peixos surant a l'aigua o podrint-se a la vora del riu. Aquesta és la imatge impactant que es pot veure a la desembocadura de la Muga des de fa unes dues setmanes. Des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'està en contacte amb l'ACA i el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà per esbrinar el motiu d'aquesta alta mortalitat, que, curiosament, només afecta les llises i que també s'ha donat a la desembocadura del Fluvià. Ben bé, no se sap del cert, s'està investigant. Tant l'ACA com el Parc Natural i nosaltres també hem mostrat l'interès de saber quina problemàtica hi havia. S'estan morint les llisses, és una realitat i és, bueno, és molt escandalós visualment perquè se'ls veu ensurant, a més amb la calor doncs fa pudor. I bé, s'està investigant i suposadament és una bactèria que només afecta les llisses i per això només hi ha llisses mortes, no? Però bé, si es farà el seguiment, s'està investigant i no només succeeix aquí, sinó que també està passant exactament el mateix en el Fluvià. Llavors entenem que és una problemàtica que s'està extenent. Suposem, o jo imagino que deu ser també algo relacionat doncs, amb el temps, que tant tenim fred com calor, no hi ha massa aigua en el riu. Jo crec que deu tenir una mica de relació, però clar, jo no sóc tècnica ni científica i per tant ni biòloga i per tant no ho puc dir amb fermesa, no, i seguretat, però sí que estarem al darrere vigilant més que res per poder informar la gent i saber què està passant en el nostre municipi. Des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'està estudiant la possibilitat de retirar els peixos morts per evitar la mala imatge, la pudor i garantir la salubritat d'una zona on hi ha ubicada l'Escola Municipal de Vela. Sí, és a dir, a partir d'ara bueno, estem estudiant aviam de quina manera hem de procedir, però està clar que hem de realitzar alguna acció perquè, clar, tenim doncs, l'Escola de Vela, en allà, evidentment, ells cada dia en retiren, no? Vull dir, al final també és una qüestió d'imatge i de sanitat, també, no?, ambiental. Llavors, doncs bé, hem de mirar de quina manera podem gestionar-ho, però sí, és recollir els peixos morts i llançar-los, evidentment. No hi ha cap altre protocol, no?, que es pugui fer servir.